ens trobem acompanyats d'aquest grup de joves de la parròquia. D'ells han sortit aquesta iniciativa. Així doncs, amb goig vau viure el naixement i creació d'aquest membre del bestiar popular català. Amb goig veniu ara a la plaça de la Quartera a donar-ne gràcies a Déu. Tots els que ens trobem aquí reunits ens alegrem. Vosaltres, joves de la parròquia, quin nom li poseu? Joves de la parròquia, què demaneu ara per la mulassa de Falset? Vosaltres que demaneu el bateig, és a dir, la benedicció per la mulassa, ja sabeu que us comprometeu a alegrar els infants i grans, tots els falsetans i prioratins, de ser ambaixadors de la vila de Falset en les trobades de gegants, capgrossos i bestiari popular, portadors de pau, de sana i santa alegria, i vosaltres, padrins, la mulassa de Tarragona i la mulassa de Montblanc, també gegants de Falset com a testimonis, els ajudareu en el compliment d'aquests propòsits? Mulassa de Falset, tot Falset t'acull amb alegria. Estem molt contents d'assistir a aquesta festa i molt honorats de fer de padrins d'aquesta mulassa que tenim en aquest poble. Farem si la gaudiu força i ara passarem una bona tarda amb la cercavila que farem tot seguit. Moltes gràcies.